Bona tarda. Avui aquí estem, fent ja el vídeo número 10. És del que vam fer el dia 14 de maig del 2025, que vam vindre en el plenari, on, com sempre, hem estat més que bé escoltant el que deien els partits sobre els molts problemes del nostre districte. També el que estan preparant per arreglar-los o empitjorar-los. Hem de dir que tot seguit, com sempre, ha sigut actuar segons les seves doctrines i fanatismes, passant dels interessos dels veïns que no siguin de la seva corda. S'han tocat molts temes. Tots els partits i nosaltres mateixos hem lamentat la mort del gran polític uruguaià Josep Mújica. Gran per la seva senzillesa. És curiós pensar que si hagués viscut aquí, els partits col·laboradors ho haguessin fet llançar el seu estimat Volkswagen escarbat. També hem felicitat els esportistes i músics del barri per als seus triomfs. La màxima preocupació dels veïns és la violència que estem vivint amb numerosos delictes, robatoris i agressions que estem patint a Sant Andreu. I com a afegidura, lògicament, els assentaments que tenim del carrer Fernando Pessoa i del carrer Palomar, entre altres. A Barcelona ja sabeu que hi ha 9 assentaments. També el gran problema del preu de l'habitatge, que fa que cada vegada tinguem més assentaments o vistes, desgraciadament molts d'ells ocupats per persones delinqüents. Es va parlar de la rehabilitació de les finques i es va demanar l'anul·lació del PGM, el Plan General Metropolità, i que un 35% dels llogaters pensen canviar d'habitatge. No es va dir si per millorar o perquè els van apujar el lloguer i no poden pagar. Cas edifici Vidal on hi ha el mític Versalles. La regidora senyora Marta Vilanueva va explicar-nos la construcció de 50 habitatges al Bon Pastor, en el que va reallotjar a veïns de les cases barates, i amb les sobrants s'allotjaran els veïns de la zona. També es va dir que es va construir uns pisos per a joves a casernes i que a la planta baixa posarien una llar d'infants. També es va votar la concessió de medalles de la ciutat, que va recaure a la senyora Antònia Longo per la seva promoció de l'Orquestra de Dones, i el senyor Jordi Petit per l'Institut Ignasi Iglesias, els que va parlar a Sant Andreu també felicitem. També ens van anunciar les obres de destrucció de la Meridiana, que aïllarà més Sant Andreu del centre de la ciutat, per un mínim de 18 mesos, per la mòdica quantitat de 26 milions d'euros. Tot abans de començar la construcció de l'avinguda sobre l'antic traçat del tren, el carrer Josep Soldevila, que alleugeria el trànsit de l'avinguda Meridiana. També es van informar dels plans de destrucció de diversos carrers per fer contents els fanàtics de l'Àgora i sense demanar parer als veïns de la zona. Com vam poder comprovar, a Sant Andreu parlar al gravar els vídeos i parlar amb els veïns dels carrers afectats, és a dir, Marquès de Santillana, Cuba, Roquetes, carrer de Sant Narcís i, per suposo, el carrer de Sant Hipòlit, que fa uns mesos vam anar a fer un vídeo i la gent,
ens van aclarir que ningú els havia informat sobre el tema de lo que volien fer al carrer. Abogant amb aquests temes, el conseller del PP, el senyor Òscar Lupiáñez, va denunciar la falta de llocs d'estacionament, tant a Sant Andreu com a Trinitat, com a Bon Pastor, com a la Sagrera, que fa que els veïns siguin víctimes del gran afany recaudatori de la Guàrdia Urbana, que s'afarta de posar multes, o que té que parar per al motiu que sigui. Es va demanar la creació d'un aparcament municipal. La consellera de Vox va presentar per la seva aprovació una proposta per previndre el suïcidi entre la gent, en una ciutat que viu sota tanta pressió mediàtica, que va ser votat també pel PP, però no així per la resta de partits, demostrant així que a ells només els interessa la seva doctrina i el benestar dels veïns se'ls en fot. Inclús la consellera del partit colauista, senyora Ana Aroca, va fer un dels seus discursets contra la consellera, com ja és habitual als colaueros, o sigui, que van fotent por ahí aquestes famoses etiquetes que quan una cosa no és de la seva corda, no els agrada, en quins termes s'ha dit, o sigui, van por ahí hipòcritament, podríem dir, anant col·locant etiquetes. El conseller del PP, senyor Òscar Lupiáñez, va demanar l'eliminació dels assentaments xabolistes, tant els de Sant Andreu com els de la Sagrera, per al perill d'inseguretat per als veïns. Llocs que proliferen les armes blanques, com va confirmar en el seu testimoni la veïna de la Sagrera, la senyora Evelina. És curiós que tant el conseller d'Esquerra Republicana, senyor Carles Rodríguez, com la consellera colauista, senyora Ana Aroca, s'extingueren. Això vol dir que els bufa el problema dels veïns. Fins i tot, la senyora Aroca va dir que això es té que deixar fins que tots els xabolistes tinguin una casa. És la manera de no dir res. També els veïns de la Trinitat van parlar de la reconstrucció de la Villa Pietat per casa històrica del barri i que des de que fora ocupada està a punt de caure, com totes les cases que són preses per ocupes. Segons l'Ajuntament, no n'hi ha diners per restaurar Villa Pietat, però crearan un grapat de comissions per parlar-ne. O sigui, comissions, o sigui, seguiments, o sigui, això de pressupostos participatius, que això és un cuento xino que després foten el que els hi rota, i en fi, o sigui, suma i sigue, no? Es va parlar també en el barri de Navas la problemàtica de les cases compreses a la zona anomenada de les 11 cases, concretament del passatge Eloi. Moltes d'elles afectades per el nefast PGM, aprovat fa 50 anys, sobretot les cases de tipus casca antiga, que fa 10 anys un antic regidor, el Raimon Blas, planejava fotre-les totes a terra, però que es va limitar al crit de saber el casc antic. Afortunadament es va votar a favor de modificar aquest PGM que tant ens complica la vida dels veïns. Bé, la consellera Ana Aroca del partit Colauero va plantejar fer un mural a una paret a la plaça de l'Eix, com a record de les dones víctimes de violència masclista. A una paret privada que per lo vist, els propietaris no els permeten pintar. Es va votar favorablement, a excepció de la consellera senyora Mar Busca de Vox, es va oposar en dir que aquesta només porta a enfrontar a dones amb homes. També el conseller senyor Nicolás Santiago Romero va mostrar la seva oposició en dir que aquest problema no soluciona fent pintades. La senyora Aroca el va enviar a veure documentals de maltractament de dones i el senyor Romero li va dir
que li agradaria veure un documental en el que sortís Íñigo Errejón en els violadors que han sigut alliberats, amb la llei impulsada pel partit afín al de la consellera, o sigui, el partit Podemos, amb la senyora Irene Montero, concretament, de ministra d'Igualtat. En fi, aquella llei del sí és sí. A l'hora després, la consellera de Vox, la senyora Marusca, va demanar la realista mesura de permetre més lloc per poder aparcar vehicles dintre del barri, que els diferents partits han eliminat a cop de boca, fent-ne sentir com a delinqüents els que tenim vehicles. El conseller, senyor Antonio Fortés, va contestar amb un zeguitzell de paraules de fanatisme i seguidisme de la nefasta gent de 27 anys, per que la consellera senyora Marusca el va respondre amb el veu: no tendrás nada, serà, i li va recordar de la il·legalitzada zona de baixes emissions. El conseller del PP, senyor Nicolás Santiago Romero, va fer un prec sobre la inseguretat que patim a Sant Andreu amb els molts robatoris que tenim. També es va parlar dels problemes dels ciutadans per als pagaments de les indemnitzacions per part del Consorci de la Zona Franca. També es va parlar de les colònies de gat, de l'ampliació dels terrenys per fer un pol esportiu al bon sector per part d'Esquerra Republicana de Catalunya. També va sortir la demanda de millorar tanques al parc de la Trinitat Vella o la cessió per part de l'Ajuntament d'un local per fer un centre de dia. O la problemàtica dels veïns de la Galeria d'Arsa, que estan patint l'abandonament municipal per ser titularitat privada, i que properament farem un vídeo sobre aquests temes. I això, i siguent el petit resum de com vam veure aquest plenari, doncs moltes gràcies. O sigui, i seguirem informant en pròxims programes.